El teatre com a santuari. Al final d'una representació de l'obra teatral Ajoca, del poeta sufí Bulleh Shah, un vell, acompanyat d'un jove, va venir a veure l'actor protagonista que feia el paper del gran sufí. El meu net està malalt. Podríeu donar-li una benedicció? L'actor es va sorprendre i va dir: senyor, jo no sóc Bulleh Shah, sóc només un actor que fa aquest paper. El vell va respondre: fill, tu no ets només un actor, ets una reencarnació de Bulleh Shah, el seu avatar. De sobte ens va aparèixer un concepte completament nou de teatre, on l'actor es converteix en la reencarnació del personatge que interpreta. Explorar històries com la de Bulleh Shah, i n'hi ha tantes en totes les cultures, pot convertir-se en un pont entre nosaltres, creadors de teatre, i el públic anònim, però entusiasta. Actuant a l'escenari, de vegades, ens deixem portar per la nostra filosofia teatral, el nostre paper com a pioners del canvi social, i deixem una gran part de les masses al nostre darrere. En el nostre compromís amb els reptes del present, ens privem de les possibilitats d'una experiència espiritual profundament commovedora que el teatre pot oferir. En el món actual, on el sectarisme, l'odi i la violència estan en augment, on el nostre planeta s'endinsa cada cop més en un desastre climàtic, hem de reconstruir la nostra força espiritual. Hem de lluitar contra l'apatia, la letargia, el pessimisme, l'avarícia i el menyspreu pel món on vivim, el planeta on vivim. El teatre té un paper noble a l'hora de dinamitzar i mobilitzar la humanitat per recuperar-se del seu descens a l'abisme. Pot elevar l'escenari, l'espai de la representació, en alguna cosa sagrada. Al sud d'Àsia, les actrius i els actors toquen amb veneració el terra de l'escenari abans de trepitjar-lo. Una tradició antiga de quan allò espiritual i cultural s'entrellaçaven. És hora de recuperar aquella relació simbiòtica entre l'artista i el públic, el passat i el futur. El fet teatral pot ser un acte sagrat i les actrius i els actors poden convertir-se en els avatars dels papers que protagonitzen. El teatre eleva l'art d'actuar a un pla espiritual més alt. El teatre té el potencial d'esdevenir un santuari. I el santuari, un espai d'actuació.